Siempre estás con el color. No, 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 Javi. Mira. Què fas, Didac, amb les ulleres de sol? Pau, tio, fa molt de sol aquí. Vull dir, és una cosa... Mira, mira, mira. Demà comencem, bueno, demà. D'aquí 3 hores i mitja comencem al matí la mare que el va parir. És el post, va parir tu. És a dir, quan te'n vas a dormir a l'hotel. Quan ja no queda res. Després de 3 dies te va parir tu seguides, que clar. Està planxant. Sóc que no dormo net perquè foto uns ronquits.